És l'hora de la política autèntica, la política de continguts, la política d'acords, la política que ajuda i resol els problemes de la gent. La política que no es resigna i treballa per canviar les coses, per superar les injustícies. La política feta des de l'exemplaritat, la honestitat i la transparència. Avui, 25 d'abril, els socialistes estem convençuts que cal recuperar el paper fonamental de les Corts Valencianes. Les Corts Valencianes han de tornar a ser el centre de la política valenciana. Les Corts com a seu de la sobirania del poble i la democràcia dels valencians. Les Corts són el termòmetre de la qualitat de la nostra democràcia i, malauradament, està en aquests moments el termòmetre en els indicadors més baixos del temps autonòmic. Per això, en aquest dia del 25 d'abril, vos demane als representants socialistes del poble valencià, als representants que tenim els socialistes en les institucions més importants d'aquest país, la màxima lleialtat en el poble valencià, el màxim treball, el màxim compromís i tota la força perquè el 25 d'abril, com he dit al començament, va néixer com un dia de derrota i avui també el 25 d'abril naix com un dia de victòria.